Si passegem per la Via Augusta, encara podem sentir els romans. Com vivien i com morien. Com feien honor als emperadors. Com encara avui ressonen les històries del seu llegat. A cada pas, Tàrraco ens recorda qui som. Aquest és el valor més apassionant de l'arqueologia. Benvinguts al Nou Manat. El mirall que reflecteix el llegat del nostre passat per compartir-lo amb el món. Descobrim i investiguem el passat. El conservem perquè perduri per sempre. Treballem perquè les seves històries us arribin i us emocionin. Perquè el Manat és referent de la romanitat a Catalunya, connectant tots els jaciments i monuments, connectant territoris, connectant les persones.